Ens trobem al carrer de Sant Magí de la ciutat d'Igualada, un carrer que serveix per connectar els dos grans espais on es desenvolupa Fira Noia: el Passeig Verdaguer, la plaça de Cal Font, les Rambles, la plaça de l'Ajuntament, la plaça de Pius XII, la plaça del Pilar, el carrer d'Odena. Són els grans espais que sumen fins a 40.000 metres quadrats de Fira Noia. Al llarg d'aquests diferents espais, d'aquestes zones del centre de la ciutat, hi ha 107 comerços, 42 artesans, 10 entitats, 15 cellers, 27 restaurants, 10 formatgers i un centenar d'antiquaris. Tots ells han protagonitzat durant aquests 3 dies una nova edició de Fira Noia. És la 64a edició de la Fira Multisectorial, la fira tradicional de la ciutat d'Igualada, la quarta edició que es fa amb el nom de Fira Noia i retornant altra vegada al centre de la ciutat. Ara mateix, des de Canal Taronja Noia, engeguem un programa especial en el qual hem fet un seguiment de tot el que ha donat de si aquesta nova edició de Fira Noia. Hem estat a tot i cada un dels espais, hem seguit les diferents activitats i començarem per la inauguració. Hem entrevistat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, que ha estat l'encarregat d'inaugurar aquesta edició de Fira Noia. Amb l'Albert Cavaller, però, també hem parlat amb altres protagonistes. Comencem el programa especial i ens submergim al que ha donat de si Fira Noia 2017. Benvinguts! L'encarregat d'inaugurar aquesta edició de Fira Noia ha estat el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, el senyor Josep Rull, que ens acompanya ara mateix en aquest plató mòbil que tenim des de Canal Taronja Noia per viure amb intensitat aquesta nova edició de la Fira. Senyor Rull, gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vostès. Igualada té aquesta fira que té més de 60 anys. Molts municipis de Catalunya també tenen la seva pròpia fira amb molta història. Catalunya és un país de fires, o què porta les fires als diferents municipis? Les fires, Catalunya és un país de fires. De fires n'hi ha moltes. La fira, bàsicament, té diverses expressions. Una primera expressió d'orgull, d'autoestima, d'aquell que acull la fira. Una segona expressió d'atractor, de generar admiració i de generar moviment de fora cap a dins. I també activitat econòmica des d'aquesta perspectiva. I després hi ha fires que són fires rutinàries, que sempre és exactament el mateix. I Fira Noia ha tingut una capacitat de trencar els motllos, això que ara s'utilitza una paraula d'aquestes rares, que es diu una capacitat disruptiva. Quan va decidir canviar d'emplaçament i situar-se aquí, en el centre del municipi, doncs va ser capaç de trencar motllos, i hi ha d'altres municipis que copien aquest model. Per tant, hi ha fires inercials, rutinàries, i fires, diguem-ne, que tenen la capacitat de sacsejar, de fer coses noves. Jo situaria la Fira d'Igualada, el Fira Noia, en aquest sentit, en aquests segons termes. Vostè és conseller d'un departament que té molts temes. Segurament hi ha una carpeta ben gran al seu departament, al seu despatx, que es diu Anoia. Em temo que sí. Anoia, perquè hi ha molts projectes que depenen del seu departament. El seu discurs ha fet referència a les infraestructures com a elements que donen competitivitat a un territori. A l'Anoia, una de les infraestructures pendents és el tren, vist que l'actual carriler no dona permès, no es pot millorar més el temps de viatge. La inversió, el pressupost de la Generalitat per aquest any és inversió només de manteniment, per tant no hi ha una política expansiva pel que fa al carriler. Sí que hi havia sobre la taula
taula, hi ha sobre la taula un altre projecte, el tren gran fins a Barcelona dins l'eix ferroviari transversal. Fa 7 anys que hi ha aprovat el pla director d'aquest eix ferroviari transversal, el pla director urbanístic. Des de la seva conselleria anirà a més, a part d'aquest pla director urbanístic, ara per aquest ara tren pot ser realitzable, la gent d'Igualada, l'Anoia, pot tenir esperança que aquest curt tren sigui realitat? No. He de ser honest, a curt termini és una inversió extraordinària, és una inversió en aquests moments inassolible, inabastable pel govern de Catalunya d'acord amb les finances que tenim. Ara comencem a obtenir alguns recursos per destinar-los a infraestructures i serveis que ja existeixen i per tant preferim prioritzar en aquest sentit. Aquest és un projecte de llarg abast, és un projecte estratègic. Necessitem els recursos, en aquests moments no el tenim, però en el nostre prestatge aquest és un projecte de futur que nosaltres el mantenim viu. Però ara vull ser honest amb la gent d'Igualada i la gent de l'Anoia, no tenim els recursos avui per poder-ho fer. Ha dit que la prioritat són infraestructures ja creades i millorar-les. Una d'aquestes és la Ronda Sud, que precisament sí que ha de rebre sí una nova obra, aquest enllaç amb Igualada, entrant pel barri del Rec des de l'altra banda del riu. Va venir fa un any aproximadament a Igualada, es va comprometre a fer-ho entre finals del 2017, principis del 2018, i el pressupost ja assignat. Es complirà aquest calendari? Efectivament, aquí tenim pressupost. Són 8 milions d'euros i ja a través del PEF d'infraestructures.cat, que és qui executa aquestes obres, ja en tenim reservats els recursos per tal de poder-ho fer. Que vol dir que acabarem el projecte constructiu a principis de l'any 2018 i podrem començar a executar les obres també al llarg del 2018. M'agradaria que fos la primera meitat, que no pas la segona meitat. Aquí sí que tenim els recursos. Jo també vull posar en valor que per fer aquesta actuació necessitava un consens territorial, perquè això no només afecta i interpel·la Igualada, sinó d'altres municipis, i vull posar en valor el paper que ha tingut l'alcalde d'Igualada d'aconseguir gestionar aquest consens territorial. En aquests moments creiem que el tenim i per tant ho tirarem al davant i desfarem aquesta paradoxa rara que la Ronda d'Igualada no tingués cap accés directe al municipi d'Igualada. A partir de l'any que ve això ho revertirem. 8 milions d'euros d'inversió, i és una inversió en aquests moments important per la Generalitat de Catalunya. Fa 10 anys 8 milions era una quantitat menor, avui 8 milions és una quantitat important. Una altra de les inversions o de les demandes que es fan des del territori, en aquest cas també en transport per carretera, és a la C15. Es demana desdoblar el tram que va d'Igualada a Vilafranca del Penedès, convertir-lo en autovia com el que va de Vilafranca fins a Vilanova i la Geltrú. És realitzable aquest projecte? Nosaltres plantegem que no hi ha prou demanda per fer el desdoblament, però en canvi sí que hi ha molt trànsit de camions. I el que necessitem és buscar un mecanisme que ens permeti incrementar la capacitat i garantir la seguretat. I la proposta que estem estudiant és una proposta que s'utilitza amb caràcter generalitzat als països del centre i del nord d'Europa, és un 2+1, per entendre'ns, que vol dir els dos sentits separats, seguretat, a través d'una petita barrera, que en diem New Jersey, i després són 3 quilòmetres amb dos carrils, 3 quilòmetres amb un carril, 2, 3, 2, 1, 2, amb la qual cosa et permet incrementar la capacitat de manera substancial, et permet guanyar seguretat i sobretot fer avançaments còmodes, que vol dir que en molt poc espai de temps tens la certesa que podràs avançar sense risc i amb el màxim nivell de comoditat. Aquest és el projecte que posarem sobre la taula, és un projecte econòmicament viable per la Generalitat de Catalunya i és el que estem acabant d'elaborar. En el moment que tinguem l'estudi fet, ja podrem parlar de terminis. A mi m'agradaria poder fixar un termini concret sobre aquestes obres de la C15 al llarg d'aquest any 2017. Ja poder donar certeses a la ciutadania tant del Penedès com de l'Anoia. Però seria un termini més a curt termini, a mitjà termini? Bueno, estem parlant d'una actuació que l'hauríem de situar a mitjà termini, entenent mitjà termini amb un període de 2 anys, 3 anys. Estaríem parlant d'això. Aquest és un termini raonable. El curt termini vol dir fer-ho aquest any mateix. Estem parlant d'això. Primer hem de tenir clar quina és la idea que volem fer. Segon, obtenir els recursos. En aquest cas serà difícil que ho puguem fer amb recursos estrictament pressupostaris. Haurem de buscar algun sistema de pagament diferit. Ampliar el peatge a l'ombra que ja, de fet, ja tenim a la C15. Aquest seria el mecanisme. Jo crec que sortirà bé. Aquest model del 2+1 és el model de futur a molts llocs. Si això surt bé,
mirarem d'estendre'l a la resta del país. Estem convençuts que sortirà bé, com ha sortit bé en els països escandinaus, diguem-ne, que et permet capacitat i seguretat. Això és el que ens demana la gent del territori. I l'últim tema que li volem preguntar és el del servei d'autobús de la companyia Montbus Hispano-Igualadina. La Generalitat ha anunciat una auditoria que al llarg d'aquest any es farà a l'empresa per avaluar el servei. Fins on estan disposats a arribar? Fins a tot. L'auditoria ens ha de permetre... L'auditoria és una demanda del territori. Hem millorat el servei? Sí. No prou. I això ens ho traslladen. Ens ho traslladen l'alcalde d'Igualada, ens ho traslladen d'altres alcaldes d'aquí de la comarca. L'auditoria ens ha de permetre fer tres coses. Continuar amb la línia d'obrir expedients si cal, primer element. Segon, incorporar millores amb caràcter immediat. Tercer, veure si hem de fer una reversió a fons d'aquesta concessió. Això seria complicat, eh? Però el missatge que volem donar és que aquest corredor, en termes de transport de viatgers per carretera, és molt important. Donem l'última oportunitat al concessionari, si no, haurem de prendre decisions més dràstiques. Hi ha hagut millores? Sí, no suficient, i per tant no en tenim prou, la gent del territori no en té prou, i la Generalitat de Catalunya estarà al costat del territori, al costat dels alcaldes, al costat del territori. Doncs senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat, moltes gràcies per haver-nos atès en aquests dies de Fira Anoia a Canal Taronja Anoia, i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vostès. Hem cobert tota la part d'inauguració de la fira, entrevistant el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, i ara ens traslladem ja als últims moments de Fira Anoia, a poques hores que tanqui aquesta nova edició de Fira Anoia, la quarta que es fa al centre de la ciutat, recuperant aquest espai del centre de la ciutat. És el moment de conversar des d'aquí el Rovell de l'Ou, al Passeig Verdaguer d'Igualada, amb el president de Fira d'Igualada, el senyor Joan Domènech. Gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Com dèiem, a poques hores que tanqui aquesta nova edició de Fira Anoia, quina és la primera valoració que ens pot fer Canal Taronja Anoia? La primera valoració en aquests moments és molt positiva, en el sentit en que tot el que s'ha muntat i s'ha engegat funciona. Tenim gent, tenim públic, la gent volta, va per tot arreu. Pensa que per nosaltres és molt important el fet de que la gent sàpiga tots els topants que hi han i que facis com una espècie de circuit virtual i que pugui voltar per tot arreu, i això és el que s'està aconseguint. Aquest circuit virtual engloba molts espais del centre de la ciutat. Hi ha Fira Anoia al Passeig Verdaguer, la plaça de l'Ajuntament, el carrer d'Odena, la plaça de Cal Font, plaça del Pilar, plaça Pius 12. Com es distribueixen cada un dels espais? Quin és el criteri que des de l'organització s'estableix per decidir on va cada activitat? El criteri principal és que tenim una base, que és la més sòlida, la més important, que són els expositors, que estan concentrats tots al Passeig i a Cal Font. I el que busquem és que aquestes activitats paral·leles el que facin sigui ajudar a portar un públic, però de diferents edats, que abarqui o pugui cobrir unes accions que la gent li agradi per cada edat. Per exemple, pels més petits, a la plaça de l'Ajuntament tenim activitats per la canalla. Després hi havia una exhibició de troncs a la plaça Pius 12, tenies futbolins, tenies grafiti, tenies el Tasta Noia al mig de la Rambla. Tot això feia que la gent volta per tot arreu, perquè és tot enganxat. Jo penso que no hi ha gaire ciutats que tinguin l'avantatge
de tenir una sèrie de carrers amples i una sèrie de topalls que puguis, amb poca distància, caminant 100 metres, passar d'una plaça a l'altra i d'un carrer a l'altre ample, on hi ha activitat. I aquí ho tenim i ho hem de mirar a aprofitar. I això logísticament suposo que és complex també d'organitzar. Quants mesos abans es prepara cada edició de Fira Noia? Nosaltres, 5 mesos abans, ja estem tancant activitats. Ja estem mirant activitats i anant-les tancant. Certament és molt complex en quant a tema logístic. I aquí, evidentment, és molt important no la labor només de Fira, ni molt menys, sinó que aquesta gent, policia, brigades, pensa que canviem senderitzacions de carrers. Hem de tenir en compte que per tancar segons quin carrer hi ha pàrquings. Llavors, com ho fem? Tanca el carrer, aquest no el tanquis perquè hem de passar en direcció contrària als cotxes. És complexa, però com que és una cosa que va amb equip, ajuntament, brigades, empreses privades, tots alhora, i tenim molt clar que hem d'anar tots a una, això ens allibra bastant d'anar tranquils. No? Hem dit que és la quarta edició de Fira Noia, amb aquest impuls que se li va donar, amb aquest canvi de nom, canvi de dates, també canvi d'ubicació, però és la 64a edició de la fira de la qual veu Fira Noia, que és la fira multisectorial, sí. La fira coneguda com a Fira de Setembre. Després d'aquestes quatre edicions al carrer, quina és la valoració entre la primera edició que es va fer al carrer, la primera Fira Noia i aquesta quarta ja? La valoració és positiva, la gent respon, però és evident que el que sí que veiem és un canvi d'actitud del públic. No un canvi d'actitud referent a la fira, sinó als medis que té avui dia, em sembla que 4 anys, dius 4 anys són res, no en posem 4, inclús podem posar uns quants anys més, però el que veus és que en 4 dies hem passat del concepte d'internet a jugar un punt molt important, i llavors hi ha un canvi d'actitud, i el que hem de fer és adaptar-se a canvi d'actitud. La fira funciona perquè la gent volta, hem parlat quan els expositors estan molt contents, uns altres com és lògic, doncs no tant, però això sempre passa, no? Però el tant per cent més alt és positiu. Però sí que és cert que el que hem de fer com a fira, com qualsevol altra acció, és controlar aquests canvis d'actitud que hi ha a fires en general, no només a Igualada, sinó a qualsevol poble de fora de, o sigui, Manresa, Vilafranca, a Mollerussa, qualsevol, i saber adaptar-nos a aquests canvis, no? Vostè ho ha dit, la gent volta i compra també, hi ha venda a Fira Noia? Jo penso que hi ha 3 públics. Hi ha un que només volta, és cert. És volta i ja està bé, perquè sempre hi ha sigut i sempre hi ha de ser. Llavors, les dues són les importants. Un és el que realment sap què ve a buscar, i va buscar una cosa concreta, i va veure aquell possible venedor o que té aquell producte que li interessa. Llavors, hi ha l'altre que bé, sembla que vingui a passejar, però troba una cosa que diu, home, això ho estava buscant, o ara m'ho dono compte que això ho necessito, i ho troba aquí. Llavors, potser aquest públic és el que més va relacionat amb la fira i és el que més li interessa activar amb nosaltres. No? Per què? Perquè el client, la persona que ve buscant una cosa concreta, ja ve, aquest ve segur. Val? Però aquest segon, que és el que d'entrada sembla que vingui a voltar, però troba una cosa que li interessa, és el públic que ens interessa més poder agafar. I d'aquí venen aquestes activitats paral·leles que fem. No? Són coses, com tota la publicitat, que el que busquem és aquest públic, que en principi sembla que no, però realment quan hi és es converteix en un client. Fira Noia és una de les fires estrella del calendari de l'activitat firal que organitza Fira d'Igualada al llarg de l'any, la fira més multitudinària, podríem dir. Sí. De cara als propers mesos, en què està treballant Fira d'Igualada? Home, tenim a l'octubre la de Nubis, que recorda que vam fer un canvi molt important l'any passat. Vam canviar dates, vam canviar tota la imatge, la manera en què es muntava, la manera que es presentava és molt diferent. Creiem que aquest any funcionarà més bé, per la simple raó de que hi ha una cosa que és el boca-orella. La gent va sortir molt contenta la passada edició i la millor manera de mostrar-ho és que si la cosa va bé, justament no és un tipus de fira que repeteixis molt, en teoria no hauries de repetir massa, però sí el que passa és que quan algú es vol casar o vol fer qualsevol celebració, té una sèrie d'amics d'aquella edat, que si tu saltes un any, l'any següent saltarà un altre. Llavors, quan fas la trobadeta i dius, home, he anat aquí, m'ha agradat molt, llavors el que estàs fent és obrir un camp molt, molt important de possibles visitants i clients. No? Aquesta és la que tenim més immediata. Després estem mirant una de cara a novembre, que sembla que tenim certes dificultats, per justament pel tema internet, mm-hmm. perquè és lligat amb el tema del joc, el joc educatiu no electrònic. Estem treballant amb això i també tenim el tema de Nadal. Però el que ens ve ara, que penso que és encara més important, és agafar tot el que he fet durant aquest mig any, ho hem d'endreçar, hem de fer una sèrie de valoracions, hem de mirar i agafar l'estratègia de cada any que ve. Penso que tindrem molta més feina amb l'estratègia de tot el que ve l'any que ve. L'any que ve tenim MacPaper, hem de fer una activitat, tot i que no tenim fira,
de Bestim, hem de fer activitats de Bestim, i tenim ja la fira de l'any que ve tindrem com aquesta. O sigui, hem de treballar-ho també, no? O sigui, tenim feina. Doncs seguirem aquest calendari firal que s'organitza des de Fira d'Igualada. De moment, darreres hores de Fira Noia, Joan Domènech, president de Fira d'Igualada, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest plató mòbil de Canal Taronja Noia, en el qual estem voltant també i esponjant-nos de l'ambient d'aquesta nova edició de la Fira. Gràcies a vosaltres i s'agraeix molt que estigueu aquí presents i pugueu donar dinamisme al que estem fent. Doncs moltes gràcies i bona fira. Gràcies. Jo aposto per Fira Noia perquè és la segona vegada que vinc i amb tota l'experiència de l'any passat, que ja vaig provar-ho per primera vegada i vaig anar en plan a veure què passava, aquest any sabia què feia, sabia on anava i sabia el que em trobaria i realment per això vaig apostar, perquè sabia que l'any passat em va anar molt bé, vaig realment no només fer el punt mort, el break-even, que es diu en anglès, sinó vaig recuperar i vaig treure molt benefici i ho dic molt sincerament, estic molt contenta i per això vaig tirar endavant amb les ganes de tornar-ho a fer igual de bé que l'any passat i que m'anés igual de bé. Valoració d'aquest any, ha fet molta calor, això no és culpa de la fira, òbviament, la gent se n'ha anat a la platja i això va com va, o sigui, en aquest any penso que estem com si fos a ple estiu i això sincerament crec que els expositors ens ha afectat, almenys és la meva opinió, eh? El divendres feia una calor de cavall, o sigui, no passejava ningú. El dissabte al matí també, moltíssima persona estava a casa perquè no tenien, o anaven a la platja, la gent ha marxat tot el cap de setmana. I això jo he notat que respecte a l'any passat, el fer més calor s'ha notat. Ara, a nivell organitzatiu, la valoració és fantàstica, és un 10, estic molt contenta amb tot. L'estand és el doble, per què? Perquè si l'any passat em va anar bé, vaig pensar, doncs fem-ho doble. Té cantonada, que també és molt positiu perquè es veu molt més, i per tant, a nivell organitzatiu de fira estic supercontenta, i valoració respecte a l'any passat i respecte a el que jo opino de com m'anirà aquest any, també és positiva. Tot i que la calor, que no depèn de ningú, ens ha fet mal. És el tercer any que estem aquí, consecutius, i apostem per Fira Noia perquè nosaltres tenim representació en una botiga a Igualada i a tota la comarca, i doncs hem d'estar-hi presents, el mercat està molt viu i no ens podem quedar a casa. A més, és una fira doncs, que creiem que és la més representativa de la comarca i és indiscutiblement hem d'estar-hi presents, i tant que sí, sens dubte. Després d'aquests 3 anys hem pogut comprovar que el temps és crucial per fer una bona valoració de la fira. Aquest any ha fet molta calor, ha sigut molt calorós. Fem una valoració positiva, tot i que penso que molta gent ha aprofitat per començar a anar a la platja, fora d'aquí, no? Tot i així fem una valoració positiva, penso que hi hem segut, hi ha passat molta gent de passeig,
Nosaltres som una empresa ja instaurada de molts anys aquí a la comarca i naturalment pues, som una empresa de serveis i aquestes empreses de serveis crec que han d'estar molt a prop del client, eh? És a dir, oferint ofertes importants que es poden gaudir i concretament amb aquesta fira hem ofertat molt, molt fort amb unes promocions extraordinàries amb el tema de l'aire condicionat, sí. Entre ells també tenim unes ofertes de calderes, és a dir, som una empresa que cada any apostem més per estar a prop, molt a prop del client. Per això estem aquí a la fira, sí. Bueno, abans estava traslladada a un altre lloc, amb un recinte tancat. Considero que la fira ha d'anar, s'ha d'acostar amb la gent, no? Amb els clients, amb la gent, perquè la gent passeja, que anar a un lloc tancat és més difícil. La idea crec que és bona, però s'haurien de tocar algunes coses perquè cada vegada pues, la gent té més probabilitats de buscar coses a través de les xarxes socials, d'internet i tot això, no? Per tant, està molt bé perquè nosaltres tenim l'obligació d'estar presents com a empresa, però crec que s'hauria de millorar alguna coseta. Parlem ara d'una de les seccions que té aquesta Fira Noia, com és Tasta Noia, que arriba aquest any a la seva 6a edició. I per parlar d'aquest espai on poder degustar productes de la comarca i també begudes, parlem amb Sonia Ferran, que és la seva coordinadora, la seva responsable d'aquest Tasta Noia. Una 6a edició, com dèiem, del Tasta Noia, que fa que la fira comenci a tenir ja una entitat pròpia dins de Fira Noia, no? Podríem dir, és a dir, ja és com un esdeveniment únic. Sí, sí, cada any hem anat creixent, amb nom, amb número d'expositors, amb números de cellers col·laboradors i sí, ara jo crec que s'ha consolidat ja com una fira una mica importanteta ja a la comarca. Sí. Aquest any la presentació deia que obria una mica el ventall de persones doncs, que poden portar els seus productes aquí, que no us centràveu només en la restauració, sinó que podríem dir que ampliàveu aquesta oferta que es pot trobar aquí a Tasta Noia. Què és el que heu fet aquesta edició diferent a les edicions anteriors? Bueno, una mica ens anem adaptant una mica al que veiem que cal. No? Primer només eren restaurants i artesans, és a dir, fabricants de productes, sigui paters, olis, i hem vist que també hi ha molts comerços que treballen producte de proximitat, que els hi pot interessar també donar-se a conèixer. I tot el que sigui comerç de la comarca que li interessi a mostrar el que fa, pensem que és important que tingui també cabuda en aquesta fira. Durant els dies de Fira Noia heu convertit aquesta Rambla en un espai on poder tastar producte cuinat, també doncs, beguda, i també fer activitats, és a dir, no només és una fira gastronòmica, podríem dir, per poder degustar, sinó que també s'han pogut fer activitats a la terrasseta que hi ha ubicada just aquí al centre. Com s'ha volgut combinar aquest fet de poder tastar a l'hora de poder també doncs, fer tallers i fer doncs, degustacions? Bueno, perquè nosaltres creiem que a part de venir a veure i a menjar, que és una miqueta l'objectiu, si ho podem acompanyar amb coses que tinguin sentit, que també siguin coses que per presentar productes d'aquí i que puguin potser cridar un tipus de gent que voltant per aquí, en un moment donat, li pugui interessar especialitzar-te una mica en alguna cosa, creiem que és interessant. Llavors, per exemple, si hi ha cervesers artesans que diuen, home, doncs ens ajuntem i fem un tast de cerveses artesans i expliquem el que fem, doncs endavant. O sigui, qualsevol persona que proposa alguna cosa, per mínim sentit que tingui,
intentem fer-ho. Com són els productes que s'han pogut tastar? És a dir, suposo que són productes que tampoc poden ser grans elaboracions ni que costin, suposo, tampoc de menjar, perquè s'ha de fer doncs, per aquí, però quins són els productes que s'han pogut veure o el que demanàveu que doncs, la gent portés? El més important és que les persones que venen mostrin una mica el tipus de producte que fan. És a dir, que si un restaurant des de cuina casolana, que porti una mostra d'això. I llavors és això el que hem aconseguit. Cada any la gent ho fa una mica millor. Llavors, fins i tot aquest any, doncs, home, teníem problemes amb les potències elèctriques perquè la gent no volia portar una cosa i escalfar-la al micro, sinó que volien portar doncs, planxes, volíem, perquè la cosa fos cuinada i menjada, no reescalfada. I, home, hi ha tapes de molt bona qualitat cada cop més. També heu ampliat una mica horaris, és a dir, heu fet una miqueta doncs, més extensiu aquest Tasta Noia. Com ha anat l'afluència de públic? La gent, el temps ha acompanyat molt també, per tant, la Rambla es convertia en un punt on doncs, poder gaudir de l'oci i alhora doncs, anar provant amb aquests tiquets doncs, el que vingués de cara i de gust. Sí, sí. Mira, la gent ha començat a animar-se molt més quan ha caigut una mica la calor. Hi ha hagut unes hores del dia que era molt dur de passejar, però hem fet ampliació cap a la nit, de tal manera que si no feia, o sigui, que si hi havia ambient, ho hem allargat, perquè quan està tot això a bullir no podíem tancar. Llavors s'ha allargat més aviat cap al vespre. Heu fet també una nova edició d'aquest concurs per parelles, per tastar productes, vins. Com ha anat això de fer aquests tastos amb gent que és amateur, que per exemple no s'hi dedica professionalment, però sí doncs, que coneix i vol conèixer una mica més això de tastar vins, provar-los, saber reconèixer el producte que té al davant? És el segon any que fem aquest concurs, com dius, i home, és un concurs que ens agrada molt i que el volem continuar i que és una, jo penso que és un dels referents que tenim a la fira. Costa una mica que la gent s'apunti perquè en el moment que veu concurs de tast... Fa respecte, no? Sí, se'ns espanten una mica. Hem repetit, molt és amateur, però tot i així se'ns espanten. I per tant, la gent coneix, en sap, de tastar no només en aquest concurs, sinó òbviament tot el que es prova aquí, a l'hora que doncs, expliqueu d'on ve, com es producte, com es cuina i com es tracta, producte que ja ve quilòmetre zero i treballat per aquests productors i per aquests restauradors, la gent ho coneix o ho descobreix aquí? És a dir, hi ha gent que demana coses específiques o es deixa aconsellar i dir, ostres, vull provar que hi ha la comarca i què puc tastar? Home, cada any canvia també això. Jo també estem molt contents perquè cada any la gent ve coneixent una mica més el producte i demanant ja coses específiques. I, a més, feina nostra una mica, que el nostre equip ja està preparat perquè si algú els hi pregunta cosetes sobre, home, quina varietat i com és aquest vi, puguin explicar-lo. És molt important que es conegui el producte d'aquí perquè n'hi ha molt i molt bo. I cada any una mica més. I amb sis edicions suposo que heu aconseguit, si més no, fer una mica de pedagogia i ensenyar una mica, o si més no, despertar a vegades fins i tot l'interès d'aquestes persones perquè puguin provar-ho i tastar-ho i també conèixer-ho. Ja per acabar, de cara a l'any vinent, setena edició, si tot va bé, com creieu que ha de canviar, créixer, moure's? Bueno, és un plantejament que tenim i que estem parlant de si Tasta Noia té sentit que formi part de Fira Noia o que pugui ser una fira independent, que tingui identitat pròpia i que fins i tot es pugui moure. No és una cosa que estigui clara, però podria passar, una cosa que estem parlant. I sobretot mantenir els dos dies i mig, perquè això sí que permet que tota la gent durant el cap de setmana pugui passar per aquí. Doncs estarem atents a aquests canvis. De moment deixem que acabi doncs de tancar-se aquesta edició, aquesta sisena edició del Tasta Noia. Segurament una edició que has viscut més amunt i avall que asseguda en una taula i podem tastar, però ha funcionat molt bé. Per tant, esperem que la propera encara sigui molt millor. Moltes gràcies. A tu. Apostem per la Fira Anoia d'Igualada, que és molt important, perquè és de la comarca és la més important que tenim. I la veritat és que l'únic lloc que pots ensenyar, mostrar tots els models, tots els cotxes que tens, és en aquesta fira. Tu saps lo maco que és vindre aquí, obrir la porta, toquetejar, tocar el cotxe,
poder-lo veure tot, no nostre, sinó el nostre, l'altre, la competència, això és fantàstic, perquè llavors pots prendre inclús una decisió. Hi ha clients que prenen la decisió de dir, doncs, ja ho he pogut veure tot amb aquesta fira i aprofito el sorteig de 6.000 euros, 6.000 euros. I clar, això segur que et toqui, és més fàcil que et toqui això que una altra loteria. Perquè, bueno, i molts anys que hem entregat nosaltres el premi, no? O sigui que molt bé, i estem molt contents, justament, per tota aquesta sèrie de raons que el client pot prendre una decisió. I si no l'acaba de prendre, ja ho té bastant clar, no? Com cada any, en aquest temps, fa una mica de calor, però al vespre, quan va marxant aquest excés de calor, doncs el client, la gent surt al carrer a mirar botigues, a fer doncs, un beure, una terrassa, i és quan se mos omple. Nosaltres estem bastant contents, eh? Hem tingut aquests dos dies i estem contents dels resultats. A Fira estic perquè bàsicament abans sí que era setembre, fa uns quants anys, setembre com a escola d'anglès no ens interessa tant, maig és superbona època perquè fem inscripcions al mes de juny i fem intensius també el mes de juliol i per tant doncs és molt bona època per venir. Aquest any és la segona vegada que vinc, el primer any era una mica novata i no sabia com anava molt. Bueno, estem contents, ha passat molta gent, hi ha hores que són més fortes i hi ha hores que són més fluixes, el que notes aquí a Igualada que al migdia la gent se'n va a casa, llavors es tanca, però a primera hora del matí i a primera, bueno, i cap al final de la tarda ha passat bastanta gent aquest any. Una mica molta calor i suposo que avui hi ha més gent a la platja, però ha sigut positiva la valoració. És la nostra ciutat, aquí hem creat l'empresa de fa molts anys i ens feia gràcia doncs, participar també a la Fira d'Igualada. Bueno, estem ben ubicats a l'oficina que tenim a la Rambla, però més que res per donar a conèixer la marca de Tribazquet i Trivertical que, bueno, que és el que volem donar a conèixer, no estem venint cap producte així en detall. Doncs participem al Tasta Noia perquè creiem que és una manera de fomentar la gastronomia d'aquí d'Igualada, ens agrada participar a les fires per mostrar les nostres degustacions i que coneguin una mica més el nostre producte, de manera també amb tapetes i degustacions petites, també pots abarcar molt més públic i passeja molta gent per aquí i estem molt contents de participar-hi. Portem 4 anys participant-hi, estem molt contents, sempre mantenim l'estabilitat i sempre anem buscant una mica més de potenciar els números i que tots ens coneguin una mica més, per tant és molt positiva i estem molt contents. Doncs seguim fent aquesta valoració d'aquesta Fira Noia que tot just acaba el dia d'avui. Ara, per tancar les entrevistes que fem en el programa d'aquest programa especial, parlarem amb l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells, amb qui volem valorar, doncs, com dèiem, aquesta Fira Noia. Venim d'uns caps de setmana intensos, podríem dir, és a dir, la ciutat d'Igualada ha omplert d'activitats sobretot els caps de setmana, sobretot també al centre, i ens trobem ara en una nova edició del Fira Noia que potser podríem dir que arrossega una mica la ressaca d'activitats comercials, festives, lúdiques, també esportives, d'aquests últims dies, no? Ha fet mella aquests dies de tanta activitat en la Fira Noia o l'activitat bull i funciona? No, jo penso que està bé, perquè estem veient gent de tot arreu, gent d'Igualada, gent de la comarca, gent de fora de la comarca, i per tant el que volem és que la gent sàpiga que cada cap de setmana hi passen coses, i la Fira Noia, jo penso que és una data que la gent té apuntada a la seva agenda com una cita ineludible doncs, per voltar, per explorar aquests 40.000 metres quadrats que posem de ciutat a l'abast de la gent, no? I aquesta és la nostra intenció, doncs, que es vegi la ciutat com una capital dinàmica, activa i, per tant, comercial també. Una edició de la Fira que, com les anteriors, doncs, es fa al centre de la ciutat, omple doncs, places, carrers, el passeig com un dels eixos principals. Per la ciutat d'Igualada, això suposo que encara fa que se senti més seva aquesta Fira Noia, no? Està clar, és una aposta guanyadora. Fa 4 anys vàrem decidir impulsar en Fira d'Igualada aquest canvi de mentalitat, de passar a un espai tancat, on només passaven coses, a un espai on la gent no hi podia accedir de manera molt, molt fàcil, a fer-ho completament al revés, com es feia abans, obert-se la gent al carrer. Som mediterranis, ens encanta viure al carrer i per tant hem multiplicat per 10 el públic que assistia d'una fira tancada a una fira oberta. Això és el que volen els nostres comerciants, els nostres industrials, que la gent doncs, visqui la ciutat, passegi, miri, compri i tingui l'oportunitat doncs, de conèixer els seus productes. I aquesta és la nostra aposta. Una fira que també he dit en moltes altres ocasions i més des de que es fa al centre de la ciutat d'Igualada, que també serveix, és un dels actes, podríem dir, que afiança la capitalitat d'Igualada per la comarca, perquè
òbviament hi ha molts expositors que són de la comarca i molta gent que ve de visita, podríem dir, o ve a veure-la, que també és de la comarca, i per tant fa aquest pol d'atracció comarcal i també, òbviament, extracomarcal. És així. Fixi's que aquest dematí, per aquí a Igualada, m'he trobat l'alcalde d'Òden, el de la Pobla, el del Bruc, ens he trobat gent de Tous, de Copons, de Veciana, de tot arreu, i per tant aquesta és la intenció. No, ara acabo de saludar l'alcalde de Miralles, doncs una mica la sensació és aquesta, no? Que la gent de la comarca sap que té una cita o divendres o dissabte o diumenge de passejar per la ciutat, saludar la gent i una mica trobar aquest espai, aquesta àgora doncs, comercial que a tots ens agrada, no? Conèixer les novetats i conèixer una mica el que hi bull a la ciutat. Sempre les fires són un, podríem dir, un aparador de l'activitat econòmica d'un lloc, d'una regió, en aquest cas de la comarca de l'Anoia. Si ens fixem en l'activitat que hi ha aquests dies al carrer, com podríem dir que està l'activitat a Igualada i el conjunt de la comarca? Bé, de moment jo penso que molt bé, és dir, la gent surt del carrer, hi ha més alegria, tenim totes les dades objectives, ens indiquen que sembla que s'està recuperant, lenta, però s'està recuperant l'economia de la nostra comarca i, per tant, el que hem de fer és anar consolidant i afiançant això. Hem passat anys molt complicats, hem sabut mantenir, jo penso que la il·lusió, l'entusiasme doncs, d'una ciutat que no es rendia doncs, a la crisi, i sinó que ha volgut tirar endavant, i això penso que aquests fruits, com ve en els seus inicis, la Fira de Setembre, aquella fira doncs, que els agricultors i el sector primari s'exhibia, doncs, ara el que hem sembrat és la llavor doncs, del comerç, de la capitalitat comercial, d'una ciutat que vol ser un centre comercial a cel obert. Doncs aquesta és la nostra intenció, jo penso que anem en la bona línia. En els últims anys, els últims mesos, estem acostumats a viure fires específiques, unes fires centralitzades, ja sigui en un sector especial, en esdeveniments, en el teixit, fins a la Fira de Teatre, que es concentra en un aspecte, podríem dir, únic, però aquesta fira és una fira multisectorial, per molt que el comerç és principalment doncs, el que omple més els aparadors. Quina vigència té una fira amb aquestes característiques quan el que es tendeix, sobretot el que veiem també aquí al nostre entorn, és que les fires cada cop siguin més específiques i més determinades a un sector específic? Doncs mira, jo penso, i això hem de fer jo penso que una reflexió conjunta, la ciutadania, el comerç, la indústria, i Fira d'Igualada sobretot, perquè penso que no ens podem, jo penso que no podem tendir a que això es vagi repetint com una inèrcia, i per tant jo, que sóc una persona que a més m'agrada anar més endavant, jo crec que hem de fer un canvi de xip, hem de començar a repensar i pensar de nou com ha de ser una fira. En el segle XXI, en les noves tecnologies, segurament aquest model és un model que necessita repensar-se, no? I per tant, en aquesta línia jo penso que hem de fer com a ajuntament, de liderar aquest canvi disruptiu també en la manera de com hem de vendre els nostres productes. I per tant, jo penso que seria bo que comencéssim a pensar, malgrat que és una fira que atrau, com veuen, molta gent, ho podem veure a les tardes, sobretot quan aquest sol que és tan intens, doncs afluixa com la gent surt i vol voltar, doncs hem de pensar com, de manera imaginativa com podem buscar una nova manera doncs, d'exhibir-nos també en totes les nostres parcel·les. La primària, la secundària i la terciària. Per tant, jo penso que també la part agrícola d'una comarca com la nostra, que encara existeix i de manera molt important, una part industrial que és molt potent i una part comercial que la capital lidera. No? També han servit les activitats paral·leles i també aquesta distribució en diferents zones, també potser també per delimitar doncs, aspectes diferents, com per exemple on ens trobem ara, que hi ha el sector d'automoció, la Rambla on es pot doncs, provar i fer el Tastanoia, i potser el passeig on sí que hi ha totes aquestes parades, potser sí que ja doncs, més barrejades. I a més, les activitats que suposo que és el que fan i és necessari perquè tothom vingui amb un altre motiu que no sigui només el de passejar, sinó el de poder tastar, menjar i fins i tot fer activitats. Però fixi's que aquest és el model bo, perquè d'altres ciutats del nostre entorn l'estan copiant, no tan sols en el model de fer una fira al centre i oberta com la que hem fet nosaltres, dinàmiques, amb ganxos que treguin a la gent, sinó fins i tot ara altres ciutats fan curses nocturnes com nosaltres fa 6 anys vam començar, per tant, fixi's que Igualada està liderant el que és una mica la capacitat d'imaginació de mirar endavant i de tirar endavant projectes diferents. Per tant, jo penso que no ens hem de quedar mai quiets, sempre hem de pensar i per tant estem oberts de ments per fer canvis, els que siguin convenients i necessaris, per seguir mirant endavant. Un dels canvis que hi ha hagut en aquesta fira ha sigut incorporar
el mercat que es fa després de l'activitat aquesta escolar per fomentar l'emprenedoria a les escoles de la ciutat, aquest mercat que és, podríem dir, la culminació d'aquesta activitat durant tot el curs, en què les diferents escoles de la ciutat doncs, creen aquesta cooperativa, fan tots els passos, fins i tot venen a l'Ajuntament perquè tinguin aquest permís per poder vendre doncs, al carrer, i doncs, el pas final, com dèiem, és el de vendre en els carrers d'Igualada aquests productes que s'han preparat i s'han elaborat. I això aquest any també s'ha ficat dins la fira, per tant, aquests joves i futurs emprenedors també han vist com és el moviment d'una fira com aquesta. No, és magnífica. El projecte de cultura emprenedora a l'escola és un dels grans projectes de la ciutat també, en el que estem intentant doncs, que els nostres joves, els joves de cinquè de primària, doncs, puguin conèixer des del primer moment com es crea una empresa, com funciona, decidir-ho entre tots perquè fem una cooperativa i després, a partir d'aquí, es fan els productes, es financien ells mateixos, el venen, com avui en el marc de Fira Anoia, que és perfecte, i una part dels beneficis que en treuen, perquè d'això es tracta en el seu una empresa, doncs el donen per una iniciativa solidària. Penso que aquí barregem tots els inputs que volem per la nostra joventut. Els joves d'avui en dia han d'aprendre que el futur és incert, que en el futur s'hauran d'espavilar i molt, i per tant els hi hem de donar eines perquè puguin fer-ho. Ja per anar acabant, hem vist com el passeig, que potser és una de les vies de la ciutat d'Igualada, que no sempre està plena d'activitat, potser des de que l'hospital ja no hi és aquí, un hospital que aquests dies també compleix 10 anys, potser no hi ha tanta activitat de passeig. Hem vist com amb aquesta fira sí que torna a ser un dels eixos principals de la ciutat. No sé si amb els plans futurs que l'Ajuntament té de que aquest antic hospital doncs, pugui acollir doncs, nous estudiants en aquests pisos i pugui ser un campus de medicina, de la salut, que aquest passeig torni a omplir-se de vida, sobretot de vida, podríem dir, el dia a dia, que no haguem de fer una fira per veure que el passeig s'omple de gent. Està clar, el passeig l'usa molta gent, i certament els dies de cada dia, potser no de manera massiva, però veus que hi va transitant gent. El que sí que veiem és que quan l'ocupem, la gent, per fer algun esdeveniment, la gent l'utilitza, l'usa, li agrada. La gent és molt del passeig, no? I per tant, és cert que amb aquest nou campus de salut que hi haurà l'antic hospital, on hi posarem els estudis universitaris en l'àmbit de la salut, però també, molt important, una residència universitària d'estudiants, doncs jo crec que això generarà aquest tractor que necessita doncs, de regeneració, com l'urbanisme pot ser també un element doncs, de generació i de creixement, no? En un lloc, el passeig, que necessita doncs, aquests inputs. Estem treballant també, lògicament, en veure aquest passeig si li podem transformar. Tenim alguna iniciativa vinculada al pacte que hem fet amb el Partit dels Socialistes d'Igualada per mirar donar un impuls en aquest passatge i estem treballant perquè sigui aviat una realitat. Doncs seguirem aquesta evolució. Nosaltres seguim també en aquest programa veient com acaba aquesta Fira Anoia i moltes gràcies doncs, per haver-nos donat la seva valoració en el dia últim de Fira Anoia d'aquesta edició. Moltes gràcies a vosaltres. Moment de tancar aquest programa especial de Fira Anoia. Tot l'equip de Canal Taronja Anoia ens hem desplegat per tots els racons d'aquesta nova edició del certamen per tal de no perdre'ns cap detall.
Ha estat un plaer portar-los tota l'activitat que durant aquest cap de setmana llarg, aquests 3 dies, la ciutat d'Igualada ha viscut amb aquesta 64a edició de Fira Anoia, divendres 26, dissabte 27 i diumenge 28 de maig. Ens acomiadem des d'aquí, des del carrer de Sant Magí. No és un carrer on hi ha hagut activitats de Fira Anoia, però sí que és un carrer que ha bullit d'activitats, sobretot de pas amunt i avall de vianants, perquè és el carrer que ha connectat les dues grans zones de Fira Anoia, el Passeig Verdaguer i la plaça de Cal Font, amb la plaça de l'Ajuntament, la plaça del Pilar, la plaça de Pius 12, una zona del carrer d'Òdena i també les Rambles, que han acollit diverses activitats d'aquesta nova edició de la Fira. Que vagi molt bé i gràcies per haver-nos seguit.